Ideen i innoven tenint molt clar que la tecnologia els facilita i molt la feina en tot el procés de creació. Són una vuitantena, en la seva majoria arquitectes, que formen part del Fab Lab Barcelona. El laboratori de fabricació segueix els objectius de la Smart City, fer la vida més fàcil als ciutadans, la tecnologia al seu servei. Els joves treballen amb materials ben diversos, plàstics, fustes o cartrons. Sota l'aixopluc d'aquest espai, l'Institut d'Arquitectura Avançada de Catalunya, enmig del Poblenou, se les enginyen per imprimir objectes i elements com aquests, en tres dimensions. El Robert ha cursat el màster d'Arquitectura Avançada i gràcies a una beca assoleix una experiència al Fab Lab de Barcelona que li permetrà impulsar-ne una Costa Rica d'on és. Lo importante de mi experiencia aquí en Barcelona ha sido ir un poco más allá de los alcances que tenemos tal vez en zonas como Latinoamérica. Lo importante es ver que todas estas tecnologías son cosas que están pasando aquí en Europa, que nosotros realmente podemos llevar e implementar a nuestros países y obviamente crecer paralelamente. Tota una revolució en un camp que s'ha de reinventar contínuament i més ara pel context de crisi. Te permite desde tener aquella primera idea hasta tener el objeto final, pues realmente una persona sola con un poco de ayuda de los que estamos por aquí puede hacer todo ese proceso sin depender, tienes control sobre la idea de principio a final y eso para los creativos tiene un valor enorme. La innovación no es tanto inventar algo desde cero, sino poder cambiar algo en un proceso que lo vuelva, valga la redundancia, innovador. No solo estamos hablando de imprimir un objeto o un producto, sino por qué no imprimir una casa. El nombre de laboratoris de fabricació creix i ja n'hi ha més de 200 arreu del món. L'any que ve se'n posaran en marxa dos més a casa nostra, a les Corts, en un equipament municipal, i un altre de grans dimensions a Vall d'Aura. Una prova més, en definitiva, que Barcelona aposta per ser una Smart City capdavantera i seguir a primera línia de les ciutats intel·ligents.